Bon dia, nins! Com esteu? Aquests dies ja he estat veient que heu estat pintant, dibuixant, ballant... heu fet moltíssimes coses. Però us en recordeu que encara estem treballant la primavera? Doncs bé, jo avui aquest matí m'he aixecat i he pensat tinc de fer alguna cosa per ensenyar-li a anar als nens. I se m'ha acudit fer el meu jardí. Però, escolteu, no és un jardí qualsevol, No. És un jardí especial. Sabeu per què? Mireu, jo he fet el meu jardí, però... Mireu. Oh, hi ha una foto. Doncs sí, el que vull és que vosaltres feu el mateix. Li demaneu al papa o la mama que us dibuixin unes flors, o si no, imaginació. Vosaltres podeu dibuixar les flors que vulgueu, grans, petites, el que vulgueu. Però en aquest jardí hi ha d'haver-hi una foto vostra o amb la família, el que vulgueu, d'acord? Doncs mira, jo per fer el meu jardí, com que a casa no tinc cartolina gran, l'he fet amb cartolina petita i de color verd. Però vosaltres podeu utilitzar qualsevol color, el que vulgueu, val? I per pintar, jo com que no tinc colors, he fet amb retoladors. Però vosaltres, si teniu pintures, aquarel·les, què més? Dacs, el que vulgueu, d'acord? Llavors, jo, per exemple, com ja ho heu vist, he fet flors petites i una flor molt gran que l'he utilitzat per posar la meva foto. Llavors, això. Espero que vosaltres feu el mateix i li demaneu als vostres papes que us facin un vídeo, o si no, amb una foto, i que la pengin a la carpeta. Així jo podré veure els vostres jardins. D'acord? Doncs molt bé. Espero que us hagi agradat aquesta manualitat. Un petonet!